Ja. Jaume, ho tens perdut, tio. Ho tens perdut, això. Bueno, de moment aquí vaig sol, però si no, a darrere, evidentment no deixo passar els cotxes, cosa que fa és que els cotxes s'enfadin i és el que hi ha. Adéu! Del palacio. El fet que no hi hagi carril bici fa que a vegades amb la moto et puguis enfadar, clar. Ara estem a punt de deixar Sau i entrar a Girona, on el carrer és una mica més ample. Però comencen els típics impediments d'un cotxe que està mal aparcat aquí i fa impossible que la bici pugui avançar com toca. L'Ajuntament de Girona sí que ha posat un lloc perquè les bicis ens estacionem. Bones. Sí, aquí, adéu. Coses bones d'anar amb bici, que la gent a peu. Ara continuem.
que ja hi ha cotxes que van ràpid pels dos costats i això fa que la circulació en bicicleta sigui bastant més perillosa. També en alguns semàfors l'espai reservat perquè els bicis estacionem doncs no hi és. Veieu aquí que està molt esborrat. Les rotondes doncs sempre són un perill. I aquí sí que està bé perquè només la bici pot continuar. És un creuament molt perillós perquè tot i que tinc preferència els cotxes venen ràpid per l'altre costat. Sí, t'anava veient des del fons. He saltat un semàfor vermell. Home, i si continuo recte em vaig a parar allà. Arriba un punt que no tens més collons que baixar. Doncs és el que explicaré. Jo ara tenia pensat. Però com que vaig amb la càmera... Vale, doncs vés tu, aniràs tu més ràpid que jo. Jo havia de cronometrar, però el Jaume ja m'ha avançat i ara veig que tu també arribaràs abans que jo. I he accelerat, Però això depèn dels semàfors. Sí, m'he enganxat molt vermell, és el tercer. Nunca m'he saltat. Sí, tant, és xulo. TV3, de fet, l'acció és per denunciar. Això, no? Ara... Va, ara ho diré. Bueno, ara anem per un carril bici que doncs continua recte i de sobte la gent que venim de Salt ens trobem doncs, que queda tallat de tal manera que t'obliguen a baixar de la bici i anar a peu. Sí, un tros a peu perquè si no podries anar per la vorera i això doncs crea un conflicte amb la gent. Bueno, el carrer nou és contra direcció, no? O no, no té direcció. Com que és un carrer peatonal, només té direcció, em sembla, per emergència i càrrega i descàrrega, no sé, I com descarreguen les botigues? jo diria que van per darrere pel carrer que circular, deuen posar allà la punta i descarreguen. No tens compte quilòmetres? No, Això no hi hem pensat. Se m'ha acudit ara. però qui vagi en cotxe, bueno, clar, no. Sí, més o menys. Aviam. Aquest pas de vianants està fatal, no? N'hi ha molts que estan esborrats. Bueno, m'he fixat que el bici, hi ha molts llocs que l'espai aquest reservat per bici en els semàfors. Esborrats, sí. Això és una cosa que jo diverses vegades amb el Clau i ho he dit. Hi ha un dia on l'Alcalà, l'excusa va ser que estaven esperant que arribés una remesa de pintura. Per poder signar. És que a mi m'empica. Excusa, els estan deixant d'agradar.
accepta taxi, no? Font. Aquests no es posen verd al mateix temps, aquest i aquest. Sempre hi vaig, Com? sempre ho faig, això. Agafo aquest tros cap allà. Una suada. Ja veus. Ara podrem passar. En Jaume ja Llossa. En Jaume Llossa, no? Què creus? Ja deu estar aparcant a plaça Catalunya. Sí, està bé. Què podem aparcar? A plaça Albina, nosaltres? Bueno, no, aparcament de bicis de l'Ajuntament, no? Què? Nico! Els guanyarà en Jaume. Però bueno, justet, eh? Ja la fotia de terme. Què vols ficar? En lloc d'anar amb la bicicleta, ja anàvem amb la moto. Hem arribat al mateix punt, quasi igualats. És que ell ha hagut d'anar a l'aparcabicicletes que està a l'interior de l'Ajuntament i era aquest moment que jo a peu he arribat al punt d'arribada abans. Però més o menys ha sigut... Ha estat molt igualat.